Escolta, si te n'hagueres d'anar a viure fora, què és el que més trobaries a faltar? El meu barri, tia, que baixa i és que tinc de tot. Fa un goig. I Pere, de la botiga del cantó, coneix la meua família millor que jo. Jo trobaria molt a faltar la pataqueta, amb truita de favetes. La meua tia té un forn. Doncs també el trobaria a faltar. I la paella dels diumenges, això que se li nota la verdura fresca. Jo tot això del mercat, tot ho trobaria a faltar. I també trobaria a faltar el meu vestit de fallera. I la gerència, el casino... Ja, i jo el teatre. Doncs mira, que si no haguérem sigut una ciutat de comerciants tan segles, ni teatre, ni casino, ni... Ni gerència. Ja. I saps el que has de fer per no trobar-ho tot a faltar, no? No anar-me'n d'ací. Sí, i comprar més en el comerç local. Que demà és el meu aniversari i online ja no t'arriba. Que espavilada! Comerços i mercats de la nostra ciutat. Sagunt, gràcies al comerç.